Buona tarde a todos. En primer lloc, agraïm la presència aquí a l'auditori i doblement perquè sabem que al mateix temps a l'aire lliure, al costat de la mar, amb la brisa de la mar, estan fent uns actes molt interessants. En canvi, vostès doncs, han estat aquí. Per tant, la paraula que s'hi ajuda, us ho agraïm de veritat. Bé, el concert d'avui, doncs, dins dels concerts que fem a l'estiu, per això hem triat una sèrie de cançons, una sèrie de peces, simples, senzilles, agradables, fresques. L'han preparat amb molta il·lusió i sabem que els agrada. Sense més, el nostre director, Rossend Maimí, i la Coral García Jove per tots vostès.